Y un domingo más saludo a Ángel Aguiló en una nueva sección de Aló President. Bon dia, Àngel, què tal? No sé com anirà això, perquè avui he convidat un tipus que és català, i a mi els catalans ja de per si me posen prou nerviós, i que a més està obsessionat en que jo canti. I en aquesta vida és important reconèixer les limitacions. I jo som un tio virtuós, en general som molt virtuós, sé fer moltes coses, però cantar no en sé, ni poc ni molt. De fet, avui el tenim aquí, tenim en Pepet Bordes, del mític grup Pepet i Marieta, que encara li demanen que puta fa un català en Pepet aquí, a Mallorca. Bé, Pepet, bon dia, primer de tot. Bon dia, què tal, com esteu? Aquí per ubicar-nos, en Pepet té el privilegi d'en el seu grup Pepet i Marieta va fet la cançó de l'estiu de TV3 de l'any 2014, que no és poca cosa. El tio, ara faré una cosa que m'agrada molt. En Pepet és d'Ulldecona, que Ulldecona quasi serien independents, no? De Catalunya, tampoc... Estem al cul del món. Sí. Fonamentalment, però això té coses bones i ruïnes, I te volia dir una cosa. Vale, dis-me-la. Que això ara és un moment de satisfacció personal, perquè això sempre m'ho han de dir els catalans a mi. Ai, quina gràcia me fa este güey. La veritat és que és graciós, però té una cosa, no només per tu, per la resta de catalans també. Som los típics que quan estàvem a la universitat i aixecàvem la mà en plena classe de lingüística i fem una pregunta seriosa, com, jo què sé, per què és un estàndard lingüístic, un universal lingüístic que si hi ha dos paraules per designar uns colors a la llengua és blanc o negre i si n'hi ha un tercer és de color roig? Bueno, ara he dit una cosa molt animal, però per què? I la gent tota jiji, pues tio, si estem a classe de lingüística i pretenem fer una cosa seriosa, pues no, tio, tots se'n rien de la manera que parlava. I va ser per això que al final vas decidir caure a Mallorca? No, tio, vaig caure aquí per amor. De fet, estic aquí per una vomitada. Com? Sí. Resulta que jo vaig anar a tocar a Sa Pobla, a un bareto, en solitari, i lo tio que va organitzar... És que me fa molta gràcia. El tio que va organitzar la vetllada, vale, pues, coneixia una xica de Sa Pobla perquè treballava en ella i no teníem lloc per a dormir. I li va dir, Maria Àngels, podem vindre a dormir a casa teua? I la meva dona, pues, que és molt bona dona, va dir, vinga, va, pues, veniu. Total, que aquell tio va agafar una turca padre i quan vam arribar a casa seua a les 2:30, 3 del matí, no va tindre cap altra idea que vomitar-li tota la cuina. Com que estava en un grau d'embriaguesa pues, considerable, havíem de dormir al sofà junts i jo li vaig dir a Maria Àngels, tio, no facis dormir en este paio perquè igual me vomita a mi. Aquesta és de campeona, aquesta és cura per ficar-te en el llit d'una dona, ets un màquina. I jo ens dic, tia, jo me fico al teu llit, me fico al costat, ja veuràs, no tocaré, no faré res. I en efecte vaig pujar al seu llit i quan ja me va dir que tenia fred als peus, vaig dir, bueno... Vamos allá, no? Vamos allá. Ho vares donar. I en Pepet, en el final confirma, hi ha una teoria molt clara, que és que quan vens a Mallorca hi ha dues possibilitats: que Mallorca te devori, que no la puguis sofrir i que te'n vais en els 4 mesos i no vulguis tornar mai més, o que ja no te'n puguis anar. I en Pepet, clar, no sé si forçat per la situació, clar, la poblera el va aferrar fort, ha quedat. I no només això, que per això el tenim avui aquí, sinó que demà, que és dilluns, a xarxes socials se produirà l'estrena del videoclip de la cançó de la meva camiseta, els qui estàu veient ara per YouTube ho podeu veure, que és una cançó que se diu Mallorca ets tu, on en Pepet explica lo que li ha donat Mallorca, no? Un peus que en calentí, una família, una feina, i el més important d'aquest videoclip, és que hi surt jo! I com que hi surt jo, he dit, conyo, Pepet, vine, no, però a banda res, anem a escoltar-lo un poquet perquè la cançó verdaderament mola molt. Tens la pell d'arena blanca i una cabra dins el cor, la llum de la tua mirada encisa lo meu amor. I ara corro per la platja, encalçant lo meu destí. Ai, Roqueta, jo t'estimo com si m'haguessis parit. Ai, Roqueta, jo t'estimo com si m'haguessis parit. Jo vull viure sense pressa en el timó del teu llut
i colar-me entre les cales que només amagues tu i ballar la Macarena una nit clara d'estiu sota un cel de 1000 estrelles a ses branques del teu niu sota un cel de 1000 estrelles a ses branques del teu niu. Mallorca ets tu, nineta del meu cor. El far que m'il·lumina Aquesta veu tan mallorquina és la del mític Pau Frank d'OR, que col·labora en aquest videoclip. Per què ets tu i per què m'has deixat sortir en el videoclip? Una actuació, per cert, brillantíssima. Jo crec que a partir d'ara les ofertes per fer feina d'actor me plauran a cascoporro. Per això te perdó que diguis la roqueta, mos posa molt nerviós el concepte. Que ho diguéssim nosaltres? Sí. T'entenc, és com quan venen a la meva terra i tots comencen a dir lo tio, i on s'equivoquen. Lo Per riu. exemple, agafen un femení, com jo que sé, casa i diuen lo casa, dius, no, mamón, pues és femení, no? És el drama del xalà, també. Que aquí també passa, te diuen sa llibre, no, tio, és llibre. Sí, i després també està la preposició am, que tu saps que llavors has de dir am so, i llavors diuen am es cotxe, dius, no, tio, am so cotxo. Bueno, que t'entenc. Escolta, verdaderament estàs enamorat de Mallorca. Volem catalans així, volem catalans que entenen la nostra idiosincràsia. Bueno, t'he de dir que, a veure... Clar, que Ulldecona és horrorós i t'estimes més viure aquí, que és més guapo. Estic bé a Mallorca, estic molt bé, però, tio, m'ha costat molt. Sí? Sí, Què és el que més t'ha costat? Pues m'ha costat fonamentalment tindre un mar enmig de la meva terra i Estava Mallorca... mitja hora, cony. Ja, tio, però és un engorro que els avions que arribo a agafar... Los avions. Clar, és una mica... Ai, m'encanta com parles. Però bueno, sí, la veritat és que bé. Vull dir, també te diré que la societat mallorquina en general és una societat que de primeres costa. Sí, som insuportables, som tancats, som repel·lents. És en plan, Sí. tu, para el carro, no? Perquè, clar, nosaltres arribem, no, espera't un moment, tu qui ets? No, tal, vale. Tu pues qui mira, ets catalada? el primer dia va, però el segon ja anirem una mica més enllà. Potser el tercer fem una birra, no? Ja, els cos quart aquí. Depende del dia i de l'hora. Sí, si és diumenge no m'acerquis. La qüestió, i per cert, bé, ja vos recoman, si no coneixeu el grup, que el cerqueu principalment a Instagram, on són hiperactius, i on jo aquesta setmana, dia 29, si no actuau a Sant Marçal, vendré a veure-te, però te demanaria, per favor, que no te despuis. Per què cony te despuies en els concerts? Perquè en Papet se despuia, o sigui, queda en pilotes. Vamos a matizar un poco esto. No s'ha de matitzar, això és així. Bueno, jo diria que quedo en natges. Les pilotes no les ensenyo. Tampoc no tinc molt a ensenyar, t'he de dir. Lo que ensenyo són les natges. No, poca cosa. Lo puto cul, que diríeu vosaltres, no? Sí, senyor, lo puto cul. Pues mira, ho faig bàsicament per cridar l'atenció. I per a fer un espectacle trencador. Clar, perquè ara estiguem aquí parlant d'això, no? Per exemple. La gente que ha pagado pide eso, ¿no? Sí, y si no pagan también, la cuestión es darle caña a la penya. De fet, perdona, la manager d'en Tomeu Penya vos va venir a veure no fa molt, crec que va ser... A Barcelona, sí. A Sedam, si no vaig errat, no sé on era, és igual, vos va venir a veure i em va dir, hòstia, aquest tio queda en pilota en l'escenari. Va ser, la manager, el primer que me va dir, va ser això. Aquí en Papet també, per ubicar-nos, com te deia, va tenir el privilegi. Sí, tu si vols ser qualcú a la música a Catalunya, has de fer una cançó de l'estiu de TV3. Si no, no ets absolutament ningú. I ella ho va fer l'any 2014. I avui dus, això quin instrument és per no ficar sa pota? Això és un ukelele. Un ukelele, m'ho pensava, però ja deia que és un ukelele i resultarà que no, i quedaré com un imbècil. M'he estimat més demanar, no? I mos faràs una versió nata, no? Vaig a fer precisament la cançó que hi ha de l'estiu, que és una cançó que es diu Corre l'estiu, i a més és una cançó que la pot cantar qualsevol persona. Sí, tu també. Ja veuràs, és que és molt fàcil. O sigui, aquí a Mallorca, igual que a Catalunya, igual que jo crec que al País Valencià, se diu aquella dita de corre l'estiu que tota cuca viu, no? No, aquí dèiem a l'estiu tota cuca viu. En l'estiu tota cuca viu. Vale. Rimarem. La qüestió és que la penya de casa, des d'aquí i tots els aquí presents... I tota la gent que mos veu per YouTube. 50.000 espectadors ara mateix. Sí. Tota la penya. Jo diré, corre l'estiu, i la penya haurà de dir, que tota cuca viu... I jo també som sa penya, no? Sí, és com si haguéssim... Que tota cuca viu. Que tota cuca viu, tot el rato, mira. Amb a quin to ho he de fer? Això és un mi major. Vale. Però és que a més també hi ha un corito molt fàcil, que això ho pots cantar o no com vulguis, també pots fer palmes, que fa... Però començarem ja, fa... Uo-yo-yo, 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 uo-yo-yo,
Uoyoyo, uoyoyoyoyoyoyoyo, uoyoyo, uoyoyo. Quan t'acaba aquest yo-yo-yo? No s'acaba, tio. És una tortura xina. Uoyoyo, uoyoyoyoyoyo, yo-yo. Corre l'estiu, que tota cuca viu, arriba la calor, Que i amb tota ella cuca tots los viu. guiris. Corre l'estiu, que tota cuca viu, i l'Àngel Aguiló ha de fer jutipiris. Corre l'estiu, que tota cuca viu, pa trobar aparcament i un lloc per la sombrilla. Que tota cuca Corre viu. l'estiu, Que tota- que si el tota fan cuca viu. emprenya molt, Que tota cuca la viu. calveta li brilla. Uoyoyo, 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 uoyoyo. Corre l'estiu, que tota cuca viu, puja la gasolina i retallades d'aigua. Corre l'estiu, que tota cuca viu, embosa l'autopista i el preci no s'aguanta. Que tota Corre cuca l'estiu, viu, que tota cuca viu. M'agrada Segur dir-ho. que fa 1000 vídeos cagant-se en la calanya. Corre l'estiu, Que tot- que ocupa sa roqueta i rebenta sa playa. Uoyoyo, Uoyoyo, que tota cuca viu, que tota cuca viu. Uoyo. Realment, he de constatar, Àngel, que cantes bastant malament. Fa així. Ja fa. Ai, garrotín, Que tota ai, cuca garrotan, viu. a la Ja diré que vera, tota vera, cuca vera de Sant Joan. Ai, garrotín, Ai, ai, garrotín. garrotan de la vera, vera, vera de Sant Joan. Ja la farem. Vinc de terra catalana, però aquí he trobat l'amor. Són Pepet i Marieta, lo millor pa la calor. Ai, garrotín, ai, garrotant, i a la vera, vera, vera Que de tota cuca Sant viu. Joan. I ara, mira, anem a demostrar Sí. que els garrotins i la glosa són exactament el mateix. Com, No, mira. perdona. Una glosa és una glosa. Sí, tio, però mira. Sant Antoni i el dimoni Jugaven a jugaven a 31 31. El dimoni va fer 30. i Sant Antoni 31. Uoyoyo, uoyoyo, uoyoyoyoyoyoyo, uoyoyo, uoyoyo, uoyoyoyoyoyoyo. M'aplaudeix que a mi mateix perquè trob que he cantat d'una manera extraordinària. O sigui, Pepet, me n'he temut amb el videoclip que estrenau demà, Pepet i Marieta, vos deman per favor que el vegeu perquè estic impressionant, actuant, i l'hauria d'haver cantat. O sigui, ni en Pau Frank ni Story, que no en tenia idea, en Pau. M'he esperat que una altra cosa, més una ferrada per ell. ¿Te pondrás algún día en pelotas? Si cantas Si tu m'ho demanes, sí. Mira, tens una virtut i és que en Sergi, després de tota una temporada, mos va marcar aquí un objectiu i era que a final de temporada parlàs en català. L'únic que ha sabut dir tota la temporada ha estat 16 jutges d'un jutjat, menjant fetge d'un penjat. Avui ha estat capaç de dir que tota cuca viu. O sigui, ha aconseguit que digués la seva segona frase en català. Això és un èxit sense precedents. Ara imagineu-vos aquesta anarquia fantàstica i meravellosa que tenim aquí a l'estudi, en bon diumenge, aquest dimecres damunt l'escenari Sant Marçal. Jo no m'ho pots perdre. Molaria molt que, bueno, si vens, tio, puges, eh? Home! No, perquè I amb un després micro. de com has cantat ara mateix, I tio... deixant ukelele. Vale. Però... No ho has dit convençut. No. L'has mirat i l'has acomiadat d'ell. En el teu permís agafarem lo fader i el baixarem perquè Vale, espera que sí, no molt bé. si toques l'ukelele igual que cantes, tio, no sé què dir-te, Que és igual. Xavala, pujaré a l'escenari i si fa falta quedarem bascula a l'aire. Queda dit. Pues aquí queda registrado. Chicos, muchísimas gracias por esta visita que nos lo hemos pasado, creo yo, muy bien. Nosaltres també. Molt bé, igualment.